Segurament el fet més important de l'any 2006 va succeir el dia 29 de juny. En aquest dia, el senyor bisbe va constituir el Seminari Major Diocesà de Terrassa, situat a Valldoreig. L'equip inicial va tenir com a rector Monsenyor Salvador Cristau, com a assessor espiritual mossèn Joan Esquerda Bifet i com a formador un servidor, mossèn Emili Marlés. El dia 16 d'octubre vam tenir la inauguració solemne d'aquest seminari que ha començat amb molta il·lusió. Hem de dir que en aquests 10 anys de vida diocesana del nostre seminari s'han ordenat 24 nous sacerdots que han estudiat en ell. Però en l'any 2006 també hem trobat moltes altres coses destacables. Veiem-les.